Hola, bona tarda a tothom. En nom del Museu del Mataró, donar-vos la benvinguda aquesta tarda i també el nostre agraïment a Martín Rodrigo per haver acceptat la nostra proposta de venir aquí a Mataró a participar en el projecte de l'exposició que hem fet i compartir-vos nosaltres els fruits de la seva recerca. Com vosaltres sabreu, el Museu del Mataró va inaugurar el passat mes d'octubre una exposició en el 1975 aniversari del de la península, del Tren Barcelona-Mataró. I aquesta exposició es pot visitar a casa seva, que està just aquí davant, fins al 27 de maig. Aquí a l'Arxiu Comarcal hi ha una exposició complementària i bueno, la intenció de les dues institucions era poder parlar sobre aquests 175 anys de la història del Tren. Des del museu vam considerar l'exposició com una oportunitat per revisar algunes qüestions que nosaltres consideràvem importants i que van contribuir a que aquesta realitat del tren fos possible l'any 1840. Entre aquestes qüestions, doncs, nosaltres vam fer un repàs de com era la ciutat de Mataró en aquell moment, del context històric, social i econòmic, i també vam voler reflexionar sobre el paper de la idea de progrés i també l'ambició d'una classe social que va emergir a finals del segle XIX, mitjans del segle XIX, que és la burgesia. Concret la classe burgesa comercial, que és la qual pertanyia Miquel Biada, i que es va enriquir en base a un sistema colonial i un sistema esclavista que actualment està sent revisat per l'ètica historiogràfica. És en aquest punt on vam anar a buscar en Martín Rodrigo, qui vam entrevistar a l'exposició una entrevista que es pot veure, on vam profundir una mica sobre aquestes qüestions, i avui l'hem convidat per intentar donar resposta a una pregunta, que és quin paper va jugar l'esclavitud colonial en la trajectòria vital i empresarial de Miquel Biada i dels seus familiars i també doncs, el seu entorn de socis i de col·laboradors. Per qui no el conegueu, Martín Rodrigo és professor titular d'Història Contemporània al Departament d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra. És membre corresponent estranger de l'Acadèmia d'Història de Cuba, membre del grup d'estudis Àsia-Pacífic del CSIC, coordinador del grup d'investigació en imperis, metròpolis i societats extraeuropees de la Universitat Pompeu Fabra i també és director de la col·lecció Esclavitudes de l'editorial Icària. Entre els seus múltiples llibres relacionats amb aquesta qüestió de l'estudi de l'esclavisme, poden destacar-se com a autor Un hombre y el negocios, la controvertida història d'Antonio López Márquez de Comillas, i com a coautor i coeditor destaquem també dos llibres, Negreros y Esclavos, Barcelona y la esclavitud atlántica, i Del olvido a la memoria, la esclavitud en la España contemporánea, que es va editar en 2022, és relativament recent. I les deixo la paraula a Martín Rodrigo i moltes gràcies a tots. Bé, jo en primer lloc volia agrair a les companyes del Museu de Mataró que m'hagin convidat a venir. Com ha quedat clar la presentació, em guanyo la vida com a historiador i els historiadors, em sembla que tots tenim un problema, que normalment pensem que l'objecte de la nostra recerca és el tema més important. I tots els historiadors pensem que el que fem nosaltres és el més important, però el problema és que en el meu cas és així. Jo vindré a parlar, començaré a parlar del tema de l'esclavitud colonial, però començaré sobretot a parlar primer del tràfic d'esclaus, que, per dir-ho així, no sé si és el tema més important, però és un dels grans temes de la història global. No és un tema menor, no? I sobretot és un tema rellevant a la història del món atlàntic. I ho és per tres raons. Primera, per la seva durada. El tràfic directe d'africans esclavitzats que surten d'algun punt de l'Àfrica i són portats cap a Amèrica, no tots arriben perquè alguns moren, comença el 1518 i acaba el 1867. Per tant, són 350 anys ininterromputs de portar persones entre l'Àfrica i l'Amèrica.
Una durada, hi ha pocs fenòmens que tinguin una durada tan llarga, i en canvi no és el mateix el tràfic al segle XVI que al segle XIX, en parlarem una mica, però... Segona qüestió per la qual és rellevant, perquè implica tres continents diferents. Òbviament, el continent africà, que és el lloc de sortida de tots els dos, ara diré els números. També el continent americà, perquè és on arriben directament aquests africans esclavitzats. Però hi ha un tercer continent, que és Europa, i que també està vinculat per diferents vies a aquesta història que parlarem. No? I el tercer element que em fa justificar aquesta importància té a veure amb el volum de persones que van ser objectes d'aquest tràfic d'esclaus. Aquí hi ha el càlcul més recent que fem servir els historiadors. Això es treu d'una base de dades, que si els interessa els puc dir com consultar-la, perquè està en línia, a més ara està en tres llengües, en anglès, en castellà i en portuguès. Segurament és el projecte d'humanitats digitals més important del món, jo no crec que hi hagi un de tan rellevant, que recull tot el que sabem fins ara de totes les expedicions esclavistes a l'Atlàntic. Hi ha buits, no se sap tot, però déu-n'hi-do, I els càlculs, a partir de la informació que hi ha en aquesta base de dades, ens parlen de 12 milions i mig, exactament 12.521.337 persones que van ser embarcats a l'Àfrica cap a Amèrica. No? Sabem també que en el trajecte van morir aproximadament un 15%, amb el qual no tots van arribar, sinó que van ser una mica més de 10 milions. Què és el que no sabem? Tots els que van morir abans de ser embarcats. O sigui, en el moment de la captura, quan eren captures, o en el moment d'anar cap, diríem, de portar-los caminant cap als ports de l'Àfrica, això no ho sabem. Els càlculs que hi ha parlen potser de 2 milions de persones més, però això és una elucubració. No podríem estar parlant de 14 milions i mig, 15 milions de persones. I el que encara no coneixem de la mateixa manera és que hi van haver altres tres rutes també d'exportació d'esclaus que no eren cap a Amèrica. Una era cap al nord d'Àfrica i finalment Europa, a través del desert del Sàhara. Aquesta havia estat una ruta tradicional. Una altra era cap a l'Índic, des de determinats ports, bàsicament de l'Àfrica Oriental cap a l'Índic, i una tercera era cap al Mar Roig. Llavors, no se sap exactament quan, però es calcula que és totes tres rutes poden ser la meitat de la ruta atlàntica, aproximadament 6 milions de persones. Dic això per entendre, des del punt de vista global, la història del continent africà està molt mediatitzada per l'impacte demogràfic d'aquest fenomen. Hi ha regions, això és aquell... O sigui, el pes demogràfic d'Àfrica en el conjunt de la població mundial es manté molt reduït mentre els altres continents van creixent, i això és l'efecte directe del tràfic d'esclaus. I també l'efecte indirecte. És a dir, els fills no nascuts, els nets no nascuts, o nascuts en uns altres continents. No? Això ho dic, diríem, una mica per situar-nos globalment amb la importància del fenomen del qual vull parlar. Clar, i quin és el paper que juga Espanya en tota aquesta història? I llavors, els historiadors que ens dediquem a treballar aquestes qüestions, ens trobem que hi ha una mena de sentit comú dintre dels espanyols, i això inclou també els catalans, de pensar que això és una cosa de britànics i portuguesos. No? És una cosa que té sobretot a veure amb la història de Gran Bretanya i la història de Portugal, Brasil, i Espanya no és un actor important. No? Doncs bé, aquest és un quadre que van publicar tres historiadors, que són precisament els que porten la base de dades. Ja té uns anys, però ells van fer un càlcul,
si us hi fixeu, el volum no es veu gaire, però són 10.707.000 persones. La diferència amb els 12 milions i mig són els que han mort en el viatge, no? I ells van fer aquest gràfic per incorporar una segona base de dades que també es pot consultar, que és el tràfic interamèrica o intraamèrica, perquè molts africans arribaven primer a Jamaica. Llavors, si mirem només el tràfic directe, ens quedem amb la idea que es queden a Jamaica, però després de Jamaica eren reexportats, sí, cap a Venezuela, cap a Cuba, i llavors calia ajustar aquest tràfic intraamèrica per veure quin era l'impacte global. I això, si ho mirem, les Spanish Americas arriben directament 1.500.000 d'esclaus, però si sumem el més de 500.000 que arriben reexportats, diguem-ho així, d'altres colònies, fonamentalment britàniques, però exclusivament britàniques, estem parlant de més de 2 milions de persones. Llavors, només hi ha un territori a Amèrica que hagin arribat més captius africans, que és Brasil. Llavors, les colònies espanyoles al Nou Món, a Amèrica, estarien al mateix nivell que les colònies britàniques, aproximadament. Aquestes dades no estan del tot afinades, però podem dir, en tot cas, que si ho mirem des del punt de vista dels esclaus que van, dels captius després, que van arribar, les colònies britàniques i les colònies espanyoles estan al mateix nivell, més o menys al mateix nivell. Malgrat, l'opinió pública pensa que això és una qüestió dels britans, això... No, això té molt a veure amb la història d'Espanya. Té tant a veure amb la història d'Espanya que el primer viatge transatlàntic es va fer per una, diguem, sí, una llicència que va donar el rei de Castella, Carles I, també conegut com Carlos V, no? Doncs Carlos I va fer una llicència en 1518 i va acabar el tràfic, ho he dit abans, 1867, quan l'últim captiu africà va arribar a algun port, alguna platja, millor dir, diríem, d'Amèrica, que era a l'illa de Cuba. Amb la qual cosa, tant al principi com al final del tràfic, hi havia implicació espanyola. I no només espanyola. Després, per suposar, portuguesos, després s'afegiran neerlandesos, britànics, francesos, danesos, suecs, a petita escala, però també i marcadament espanyola. Clar, la diferència és que a Liverpool, que era un gran port de sortida de vaixells d'esclaus, hi ha un museu de l'esclavitud, però a Espanya no n'hi ha cap museu dedicat a aquests temes, no hi ha polítiques de memòria, diguem-ne això, malgrat ser un actor rellevant, no? Vale. Què més volia dir així, diríem, en termes generals? Ah, sí, i si mirem l'últim, i després això m'he de fer, l'última columna intenta mesurar els captius americans que van arribar a Amèrica amb vaixells de bandera espanyola. I llavors, els càlculs d'aquests historiadors, un 10% de tots els esclaus van arribar amb vaixells de bandera espanyola. Que això és com més novedós. I ara explicaré per què, però 1.026.000 van arribar amb vaixells de bandera espanyola. És a dir, que no només les colònies espanyoles d'Amèrica van ser un espai on arribaven captius africans per ser esclavitzats, sinó que a més una part important ho feia amb vaixells espanyols, és a dir, amb comerciants espanyols, amb capitans espanyols. Sobretot al final, finals del segle XVIII i principis del segle XIX. Quedeu-vos amb una altra xifra, després podem tornar, que és està aquí, Estats Units, sí. La primera columna, Estats Units. Estats Units es calcula que arriben segons 388.000, només 388.000. Quedeu-vos amb la dada, la recuperarem després. Bé, llavors, què és
Per què dic que és novedós aquesta idea de la importància de, dels comerciants i els vaixells espanyols en el tràfic d'esclaus? Perquè el sistema que va fer servir la monarquia, que a més, quan pensem que els dominis americans eren de la corona de Castella, no eren de la corona d'Aragó, eren de la corona de... El que va fer servir el rei de Castella era el que anomenem un sistema de licències i asientos. És a dir, per la corona, l'important d'aquesta activitat econòmica, com era el comerç d'esclaus, és el rendiment que la mateixa corona podia treure. Per la qual va fer servir un sistema en el qual la corona donava o bé un permís concret amb un particular concret, que era la licència, per transportar un nombre determinat d'esclaus a tals ports, a canvi d'uns diners que rebia la corona. I la corona s'enriquia cobrant per avançar aquesta llicència. O bé un asiento, que era un monopoli. Llavors els monopolis donaven a unes companyies per un període determinat l'aprovisionament del monopoli de tots els captius africans que podien arribar als seus dominis. I aquests assentistes també havien de pagar. I els assentistes van ser, i els que obtenien llicències van ser tots estrangers. Sempre fins al 1765, tots. I els asientos, hi va haver primer el que s'anomena el asiento portugués. Recordem que el fill de Carles I, que era Felip II, va ser també després rei de Portugal, i durant 60 anys els mateixos reis de Castella i reis d'Aragó i comtes de Barcelona eren reis de Portugal. I llavors, per afavorir la hisenda portuguesa, va donar els asientos a comerciants portuguesos, amb la qual cobrava dues vegades. Cobrava l'asiento com a rei de Castella i cobrava després els impostos de les duanes a Portugal. Això, clar, això es va acabar quan, a partir de 1640, Portugal canvia de dinastia. Llavors, més endavant hi haurà l'asiento francès, quan arriba un Borbó, Felip V, pudor als francesos, i quan a la pau de... Això que tots diem malament, no? La pau d'Utrecht, hauria de Utrecht, però és que no es pot pronunciar malament l'anglès perquè et diuen que ets un botarat, però pots pronunciar malament l'anglès perquè ningú ho sap, no? Sembla que hem de parlar l'anglès, sí, hem de dir Shakespeare, però doncs és Utrecht. Doncs bé, el tractat de Utrecht, perquè els britànics deixin sols els barcelonins, no?, amb la guerra de successió, s'ho cobren amb l'asiento de negros i Menorca i Gibraltar i una altra cosa que era un avió de permiso. Llavors, després hi va haver una altra guerra que es diu la guerra de l'asiento, però això canvia a partir de 1665, que Carles III comença a donar l'asiento a alguns comerciants espanyols de Cádiz, i més endavant, i això és el que ens interessa, a partir de 1789, que es liberalitza el comerç d'esclaus a les colònies espanyoles. No ben bé al 100%, però pràcticament al 100%. No entrem en disquisicions erudites d'historiadors. Però a partir de 1789, qualsevol comerciant de qualsevol nacionalitat pot portar el nombre que vulgui d'esclaus amb una sèrie de ports determinats, això sí està restringit, paga els seus impostos i es ve. I això, diríem, obre una nova etapa en la història del comerç d'esclaus, i particularment pel que fa a la participació espanyola al comerç d'esclaus, a diferents nivells. I jo em centraré sobretot en l'impacte a l'illa de Cuba. Va tenir més impacte, però em centraré a l'illa de Cuba. I aquí tenim algunes xifres del nombre de captius africans que van arribar a l'illa de Cuba al llarg de tota la història. Què és el que ve? Primer, coses que vull cridar l'atenció. Gairebé 1 milió d'africans van arribar entre els segles XVI, XVII, XVIII i XIX a Cuba, 900,
83.000. Us en recordeu del nombre d'africans que van arribar a lo que ara és Estats Units? 388.000. Potser no són 388.000, que és mig milió. Més del doble a Cuba que a tots els Estats Units. Més del doble. Clar, en l'imaginari de molts de nosaltres, el que el viento se llevó, no? La plantació, el cotó... El que passa és que els africans que van arribar als Estats Units es van poder reproduir i van tenir fills i nens. I després explicaré quan s'acaba el tràfic als Estats Units, però des del moment que s'acaba el tràfic i ja no arriben més esclaus nous, es calcula que als Estats Units hi havia 1 milió d'esclaus, i quan arriba la guerra de successió, és 40 anys més tard, hi havia 5 milions. S'havia multiplicat per 5. En canvi, en el cas de Cuba, tenim un model pròxim al genocidi. Es moren molt ràpidament. I com que es moren molt ràpidament, se'ls ha de reemplaçar amb la mateixa rapidesa. I això, si mireu les xifres, és sobretot a partir d'aquesta liberalització del comerç d'esclaus de 1789. I d'un segon factor, que això no ho podia saber Carles IV quan va aprovar aquella llei del cèdula, i és que 2 anys més tard, el 25 d'agost de 1791, es reuneixen uns quants esclaus al Bois Caiman, en un bosc d'Haití, llavors Saint-Domingue francès, i inicien una revolta. I fan una revolta que culminarà amb la independència de Saint-Domingue, i amb el segon país independent, lliure d'Amèrica, després dels Estats Units. I, clar, no és una colònia qualsevol. A finals del segle XVIII, el principal productor de sucre del món, també produïen molt de cafè, tabac, però de sucre, fonamentalment, és el Saint-Domingue francès. Llavors, d'un any per l'altre, deixen de produir, perquè això es converteix en els hisendats del Saint-Domingue o fugen o els maten, i llavors l'economia s'enfonsa, a més enmig de la guerra, també la Revolució Francesa, la Revolució Francesa amb guerra internacional. Hi ha una novel·la molt maca d'Alejo Carpentier que parla de tot això, el siglo de las luces, com va ser tot això de la Revolució Francesa al món del Carib, jo la recomano molt. Bé, llavors, clar, què passa aquí? El preu del sucre augmenta molt perquè hi ha menys oferta, però hi ha la mateixa demanda. Llavors, els cubans estan en una situació perfecta per cobrir el forat que han deixat els francesos en Saint-Domingue. I a més, en un context en què el que et pagaran per la teva producció és el doble del que et pagaven fa un any. I amb una corona que ha liberalitzat l'entrada, diríem, d'esclaus. I això, si us hi fixeu, entre 1791 i 1809 entren a l'Havana, no arriba a 20 anys, 19 o 20 anys, entren el mateix nombre d'africans que havien entrat des que arriben els castellans al 1716. Això s'accelera d'una manera brutal. Per què poso 1809 com a data? Perquè els britànics, a l'any 1807, diuen que això del tràfic s'ha d'acabar. I comencem nosaltres i ho acabem. I acaben els grans traficants d'esclaus del món, d'un dia per l'altre, i legalitzen el tràfic d'esclaus. I a més diuen, i el que ho practiqui el penjarem, el matarem. I això fan els britànics 1807. I els nord-americans ho fan un any més tard, 1808. Diuen, també s'ha acabat, això del tràfic s'ha acabat. Clar, qui eren els grans traficants d'esclaus el 1807? Els britànics. Amb la qual cosa, ells de fet, això, hi ha un historiador nord-americà, que és el gran especialista en abolicionisme, el gran Seymour Drescher, que el llibre, el concepte, és ecocidi. Es van tirar un tret al peu. Perquè una decisió política del Parlament Britànic va anar en contra dels interessos econòmics de Gran Bretanya. Després li van donar la volta. I
Llavors, clar, el forat que deixen nord-americans i sobretot britànics a partir de 1809 pot ser ocupat i passa a ser ocupat pels comerciants espanyols, que han tingut temps durant aquests 20 anys entre 1789 i 1808 d'anar coneixent el negoci, perquè clar, el rei diu qualsevol que vulgui pot fer viatges directes a l'Àfrica i portar esclaus complint la legalitat que és aquesta. Però clar, a l'Havana, ja m'estic centrant a Cuba, a l'Havana van trigar 3 anys a fer la primera expedició. Un primer comerciant que es va atrevir a fer una expedició perquè no tenia el know-how que diuen, no? Els britànics, no tenia els contactes, no tenia, no? I 2 anys més tard, 3 anys més tard, es va fer un altre, però el vaixell se'n va sortir de Liverpool. I... Llavors, ells van anar aprenent a poc, el negoci a poc a poc. I després, sobretot això, a partir de 1808, molts comerciants nord-americans que ja no es podien dedicar perquè s'havia il·legalitzat als Estats Units, passen a situar-se a Cuba i fan negoci amb els comerciants hispano-cubans que estan a l'Havana, i al cap de 1815 els cubans ja ho dominen, i ho dominen tant que de fet els que manen el negoci són els hispano-cubans i els altres són socis secundaris, però es mantenen. Llavors per això, això entre 1810 i 1867. Una altra data, i és que a partir de, és una mica més complicat, però a partir de 1820 el tràfic passa a ser també il·legal pels espanyols. Els britànics no només han il·legalitzat el tràfic per ells mateixos, sinó que han convertit la lluita contra el tràfic d'esclaus en un element fonamental a la seva política exterior. És un dels elements fonamentals. Per això aconsegueixen que el Congrés de Viena, 1815, que es reuneix després de la derrota de Napoleó, faci una condemna, com que deia, fa una condemna del tràfic d'esclaus, 1815, i després van establint tractats i acords amb els altres països que encara es dediquen al tràfic d'esclaus per intentar que facin el mateix que els britànics, perquè si no és allò, és que s'han tret un tret al peu, perquè llavors jo no deixo que els meus comerciants facin aquest negoci, però els meus competidors ho estan fent i s'estan enriquint. Llavors, bueno, clar, això té molt a veure amb Ferran VII, perquè Ferran VII, si us recordeu, no, els francesos el segresten, i si torna a ser coronat com a rei a finals de 1814, és precisament perquè els britànics han donat suport, no, a les partides patriotes, a la guerra del francès. No? Si és la llum britànic, segurament Ferran VII no hauria de tornar. Llavors el britànic diu, escolta, volem que vagi això, i és difícil que Ferran VII s'hi negui. Llavors es fa un tractat el 1817 que diu, a partir d'aquest moment el tràfic al nord de l'Equador queda eliminat i al sud de l'Equador es pot fer durant 3 anys més, i a partir de 1820, diem 21, ja és il·legal. Mireu, més de 500.000, 550.000 africans van arribar a Cuba quan el tràfic era il·legal. Això què vol dir? Que era il·legal, però es continuava fent. Clar, es feia d'amagat. Però hi havia molta corrupció. Els que havien de perseguir el tràfic, començant pel capità general, eren els que s'enriquien d'aquest tràfic. Això és, diria, com molt més complicat. Però pensem les dades. Només en el temps que el tràfic era il·legal, i només pensant en Cuba, estem parlant de 1.400 vaixells. Multipliqueu per capitans, primer pilot, segon pilot, tercer pilot, cuiner, Nostramo, tota la gent que anava als barcos, mariners, les factories, o sigui, portar tota aquesta gent requeria un sistema molt i molt sofisticat. Feitories,
factories a les costes africanes, no? Però després gent que estigués esperant, després m'hi referia. És a dir, això movia molta gent. No, no, això no, no es feia així, o sigui, hi havia moltes, moltes persones, diguem, al darrere d'això. Clar, això són dades de quina la població esclava de Cuba en diferents moments, els diferents censos, llavors com va creixent, de 50.000 al 1774, a 100.000 quan s'aprova aquesta liberalització, al 1817 s'ha doblat, gairebé en 20 anys s'ha doblat la població esclava, al 40 s'ha tornat a doblar. Clar, llavors per què? Perquè en el cas de Cuba parlem de que abans era una societat amb esclaus, però ara ja estem en una societat esclavista i una societat de plantació, basada sobretot en el sucre. Hi ha també cafè, hi ha també tabac, llavors plantacions de cafè, de tabac i sobretot de sucre, i es necessiten braços per la canya de sucre. I aquest és el, una mica el model. Però además, a més, quina és la... sí, me la passaré aquesta. No puc passar cap al primer. Aquí. Abans de passar a l'altre, perquè ens fem una idea. Un dels elements de la modernitat, i a l'exposició parlem molt del progrés, un dels elements d'aquest progrés és la màquina de vapor. No? Sense màquina de vapor no podria haver vingut el ferrocarril. ¿Vale? Clar, quina és la primera vegada que la màquina de vapor s'aplica al transport ferroviari a Espanya? No? La locomotora Mataró, acabo de veure, no? La locomotora Mataró, tal, 1848. Quina és la primera vegada que la màquina de vapor s'aplica en una instal·lació fabril, una manufactura indústria, a tota Espanya? Algú sap, se'n recorda? Des dels principis dels 30, el vapor Bona Plata a Barcelona, el que ara és carrer Tallers, Palai, 1832-35, vapor Bona Plata, que acaba cremant pels seus propis treballadors, no? 1832. Doncs bé, en 1796 s'aplica per primera vegada una màquina de vapor amb un ingenio de sucre de Cuba. 30 i no sé quants anys abans que a Barcelona el vapor. Ho dic perquè tot això que estem parlant és d'un sistema de producció molt avançat, molt modern, tecnològicament, científicament. De fet, hi ha un concepte que fem servir darrerament alguns historiadors, que és el de la segunda esclavitud, la segona esclavitud. Perquè estem, hi ha un canvi, diríem, en aquests sistemes esclavistes, que passa sobretot al sud dels Estats Units amb el cotó, a Cuba amb la canya de sucre i a Brasil amb el cafè. I parlem de segona esclavitud perquè, en el fons, estem parlant de capitalisme. El capitalisme més avançat, més modern, l'únic que la mà d'obra no és assalariada, sinó que és mà d'obra esclavitzada. Però es produeix en pels mercats internacionals, a nivell tecnològic està a l'avançada. O sigui, si mirem, diríem, si mirem des del punt de vista del creixement econòmic, clar, diríem, Cuba és molt més rica que l'Espanya peninsular, per això s'han avançat a Cuba. Jo recordo, ara ho dic entre parèntesis, vaig fer un llibre també sobre la família Goytisolo, no? que els escriptors coneguts, clar, el besavi dels escriptors era un fill il·legítim i fuster de l'Equeitio, que se'n va a Cuba i es fa ric. Com es va fer ric? Amb ingenios de sucre. I també tenia participació en una empresa que exportava el sucre i llavors el soci que s'encarregava de l'empresa de sobte diu: este año tengo que pedir disculpas porque no ha ido muy bien. Solo hemos tenido un 28% de ganancias. Els guanys eren... O sigui, ara estem intentant quantificar, però eren uns guanys. Llavors, aquesta és la idea. ¿Vale? Aquest és el sistema. I ara començaré a parlar una mica... els viades els deixo pel final. Però ara parlaré una mica de quin paper juguen aquí els catalans. No? Anirem a poc, ja anem aquí. Llavors, ho
faré més que amb xifres, m'agraden les xifres, jo vaig fer història econòmica, però amb cites literàries. No? I perquè els diferents, la major part dels viatgers que van passar per Cuba a principi del segle XIX es van fixar amb el paper dels catalans. No? I aquesta, la condessa de Merlín, que és un cas curiós, aquesta és filla del primer vicentat que va intentar fer-ho de la màquina de vapor que us he comentat. I ella, diríem, la van portar cap a Espanya quan era adolescent, i es va casar amb un general napoleònic, i llavors el seu padrí de boda va ser José I Bonaparte, mal conegut com a Pepe Botella, no? Va ser el padrí de boda de la Condessa de Merlín, i quan el 1814 perden la guerra, cap a França, llavors jo dic que és la falsa Condessa de Merlín, perquè llavors Ferran VII va fer un pacte i no van reconèixer aquests títols, però ella vivia a París molt bé, era una dona lletra ferida, escrivia en francès. Escrivia, estava allà, bueno, amb els salons que hi havia, amb Balzac, amb tota aquesta gent, i de sobte se li mor el marit. I diu, ostres, però si jo tinc diners a l'Havana i tinc fanfatge. I llavors se'n va, 1840, se'n va cap a l'Havana a veure una mica, perquè ha de viure. I, com que era una dona lletra ferida, escriu un llibre de viatges, que es publica, com dic, primer en francès, i allà, entre moltes altres coses, diu, no hay pueblo en La Habana, no? No hay más que amos y esclavos. És la diferència del que ella diu. De quan marxava a quan ha tornat els canvis. No hay pueblo en La Habana, no hay más que amos y esclavos. Los primeros se dividen en dos classes. La nobleza propietaria, com ella mateixa, era filla de nobles, i la classe media comerciante. Esta se compone en su mayor parte de catalanes que, llegados sin patrimonio a la isla, acaban por hacer grandes fortunas. Comienzan a prosperar por su industria y economía, industria vol dir treball i economia vol dir estalvi, i acaben por apoderar-se de los más hermosos patrimonios hereditarios. Un altre viatger, el mateix any, aquest és nord-americà, Buderman, diu, gran parte del comercio de la isla está en sus manos, así como una parte considerable de sus riquezas. En el interior, es a dir, no només en La Habana, a l'interior de l'illa, parecen monopolizar todas las ramas del comercio. Y en las ciudades marítimas, muchas casas comerciales cuyos barcos cubren el mar también les pertenecen. Y una altre viatger, en aquest cas un francès, un rei més tard, 1857, diu, el monopolio de los comestibles reside en La Habana, a mano de los catalanes, raza ahorradora, trabajadora y dotada de un carácter emprendedor. Los catalanes forman una asociación en desarrollo frente a los cafés, los restaurantes, los hornos, las pastelerías, las tiendas comestibles. Podria crear una més cita d'aquest estil. És a dir, els catalans, com els valencians, com els mallorquins, com els aragonesos, no podien emigrar a Amèrica perquè era de la corona de Castella, no era de la corona d'Aragó, era una cosa de Castella. Però, després de la Nova Planta, que les lleis de Castella s'imposen a la corona d'Aragó, els catalans i els valencians aragonesos podran marxar a Amèrica, com la resta de súbdits de la monarquia. Començaran a haver virreis catalans. Al segle XVI, al segle XVII, hi ha virreis catalans? No. Al segle XVIII? Sí. Castell dels Rius, el virrei Amat. Que són els virrei Amat? Palau de la Virreina. I des de virreis fins a funcionaris, llavors comerciants. I aquests comerciants catalans s'aprofiten sobretot de les reformes de Carles III i després Carles IV, són reformes liberalitzadores, el reglamento de libre comercio, per establir colònies catalans a diferents ciutats portuàries americanes. No només hi ha catalans, però també hi ha catalans. I es dediquen a comerciar de tot. De tot. I també arribaran a comerciar amb esclaus, com la resta. No? No podem, jo no puc donar xifres, no sabem quines xifres, però diríem, quan el 1807, 1808, britànics nord-americans deixin de dedicar-se al comerç d'esclaus, tots els comerciants que estan situats a La Habana podran dedicar-se al comerç, i com que molts d'ells eren catalans, els catalans també. Un
A la dècada de 1810-1820, un dels grans comerciants que hi havia a l'Havana era un que es deia Jaume Vilardebó, que era de Mataró. I el seu vaixell, la mataronina, la mataronesa, depèn de les fonts, però es deia així el seu vaixell. I es pot resseguir el viatge del vaixell, Jaume Vilardebó. Llavors, aquestes són les diferents baules de la cadena. No m'hi entendré, però la primera baula dels fàbrics d'esclaus són els comerciants africans, els reis africans que protegeixen tot això. És una baula que és completament africana, és a dir, els primers responsables de tota aquesta història són africans que esclavitzen altres africans. La segona baula són els factors que estan a les costes d'Àfrica. Aquesta ja és una baula més mestissa, hi ha factors que molts d'ells són de pare europeu, nord-americà i mare africana, i es mouen a mig camí entre tots dos mons. Aquí ja trobarem catalans i espanyols, del 19, a partir de 1815. Hi ha un llibre que, si algú, jo el recomano, d'un antropòleg historiador que és professor de la UB, Gustau Nerín, i el llibre es diu Traficants d'ànimes, i la part més novedosa d'aquest llibre és que ell es fixa amb els espanyols que tenien factories a l'Àfrica. Fins aquell llibre no ho sabien. Sabien que hi havia catalans a Cuba, que hi havia... però del tema de la presència a l'Àfrica no. Després hi ha els capitans i mariners, després els efectes d'arrossegament, no? Construir vaixells, tota la gent que construïa vaixells, mestres d'aixa, calafats, fusters. Clar, hi ha els comerciants i armadors, els que esperaven els alijos, sobretot quan era ja il·legal, els que es dedicaven a vendre, els funcionaris que feien la vista grossa o que facilitaven la documentació, perquè clar, legalitzar l'estatus de més de 500.000 de persones que han arribat il·legalment no deu ser fàcil, però ho feien, no? Llavors, o sigui, que un funcionari, de sobte les cèdules de los esclavos s'estraviaven i es perdien, i llavors clar, però aquestes cèdules que permetien legalitzar un esclau que ha arribat il·legalment, doncs, els notaris, de sobte arriben i dic, dono un poder per vendre els meus 83 esclaus, i aquest, amb aquest poder el que rep el poder els pot vendre, i si ningú s'interroga com venen aquests 83 esclaus, doncs, hi havia tot. I després, clar, i aquí vull arribar també els hisendats, que són els que compren. Els que compren. Per què? I ara ho diré amb definicions de l'Institut d'Estudis Catalans i alguna també de la Real Academia de Lleida, no? Què és un esclau? Doncs l'Institut d'Estudis Catalans diu que està sota el domini absolut d'un amo que no és de condició lliure. Fixeu-vos que no diu propietat, perquè pot haver situacions d'esclavitud que no siguin directament basades en la propietat. No? Els països del dret romà, doncs la propietat té, potser està multada, però altres situacions d'altres països, pot haver situacions d'esclavitud on no hi ha una propietat, no? Però sí hi ha un domini. Hi ha un amo, perquè hi ha un esclau, hi ha d'haver un amo que el domina, o que n'és el propietari. En castellà, esclau, dicho de una persona que carece de libertad por estar bajo el dominio de otra. I del domini torna a sortir i aquesta altra persona. Per això, darrerament, no parlem d'esclaus, parlem de persones esclavitzades. I sí, això podem parlar després del final, la UNESCO l'any 1994, és a dir, ara fa 30 anys, va crear una ruta que es deia la ruta de l'esclau, que era un dels grans programes de la UNESCO per difondre tota aquesta història que estem explicant. La ruta de l'esclau. Ara es diu la ruta de les persones esclavitzades. Un terme més inclusiu a raó de gènere i que ens parla que la esclavització és un procés. Per això, què és esclavitzar? És reduir algú a l'esclavitud. Això ens ho diu l'Institut d'Estudis Catalans. La Real Academia Española diu el mateix però una mica més extens. Diu hacer esclavo a alguien, reducir la esclavitud. I esclavitud és estar d'esclau. Perquè hi hagi esclavització, perquè algú sigui esclau, hi ha d'haver un amo. Per tant, la idea aquesta que els negrers són els capitans dels vaixells, ens parla de l'oferta, però el que arriben a Cuba no són esclaus, són captius, són persones que han estat
segrestades i captivades. Fins que no el compra ningú, no és esclau. Perquè què passa quan, i això passarà al segle XIX, els britànics persegueixen el tràfic il·legal, que el persegueixen, i detenen un vaixell al Tamar i alliberen aquests africans. Aquests africans mai han estat esclaus. Perquè han estat segrestats, han estat captius, ha arribat un capità d'un vaixell, ha comprat 80 bultos, que és com deien, no? Els han ficat al vaixell, han arribat els britànics, els han alliberat i ja són lliures, emancipats en la terminologia espanyola. Però mai han estat esclaus. Per què? Perquè ningú ho esclavitza. El que esclavitza és el que compra. Si ningú compra, no hi ha esclau. Hi ha una altra cosa. Cervantes. Quant de temps va viure Cervantes? No sé si era el Geo o l'Oran. No? 5 anys segrestat. Segrestat, si algú paga el rescat, ara si ningú paga el rescat, haurien esclavitzat Cervantes. Però com que va pagar el rescat? No? Hi ha tota una economia del rescat a la Mediterrània, això a l'edat mitjana, no soc especialista, però no? Les torres de Guaita, que hi ha per aquí per la costa, els pobles que estan no ben bé a la costa i una mica a l'interior per evitar, hi havia tots uns segrestos, no? Per fer captius. I després hi havia portes religioses que estaven situades al nord de l'Àfrica per afavorir aquest flux monetari de comprar captius, segrestats, no esclaus. Llavors, això ho acabaràs dir, sense l'hisendat o la persona que compra no hi ha esclau. Sense demanda no hi ha oferta. Jo sé que això de vegades amb el sentit comú de les costa d'entendre, i jo mateix fa uns anys no ho veia d'aquesta manera, però comences a situar-te, i sobretot quan parles amb advocats, no sé si diríem que precisen molt la situació al moment, en aquest moment és tal persona tal qual, no? Bueno, continuo. No hi hauria oferta d'esclaus i tràfic d'esclaus sense demanda d'esclaus. I de fet també hi ha una fràgil frontera entre comerciants d'esclaus i compradors d'esclaus. No? Molts dels grans comerciants d'esclaus a la vegada eren grans hisendats. Julián Zulueta, nascut a Àlaba, que va morir d'accident de cotxe. Però com que era 1878 i no hi havia cotxes, és que va caure del cavall. No? Però bueno, és Zulueta. Terry, Tomás Terry, és, diríem, l'home ric de Cuba, està enterrat al Père Lachaise, a París, una fortuna 5 vegades més gran que la de Zulueta, i Zulueta era molt gran. Tomás Ribalta, que vivia al Palau Marc de Barcelona, ara hi ha el Departament de Cultura, tot un personatge que era tan ric com el Girona. El Manel Girona Grafel és el burgès català per excel·lència, el que va pagar de la seva butxaca la façana de la Catedral de Barcelona, senador, alcalde de Barcelona. El Ribalta era tan ric com ell. Perquè Ribalta es dedicava a vila de rentes i amb una amistançada que tenia 42 anys menys que ell, la dona de la Jacoba. Llavors no coneixem gaire, però ell vivia... Primer vivia de lloguer al Palau Marc. No? I quan els propietaris, diríem, el van voler vendre, quin és el preu? 1.025.000 pessetes. Trinco. 1.025.000 pessetes del moment. No? O sigui, era un home molt i molt ric. No? Doncs aquests eren a la vegada traficats d'esclaus, però també hisendats. I això també els permetia, si necessitaven fomentar un nou ingenio, portaven esclaus perquè eren els que ho podien portar i si els sobrava venien cap altra gent. No? Però per entendre fins a quin punt la riquesa de Cuba es basava en l'esclavitud, ara llegiré diverses cites. No sé quina hora... Bueno, aniré acabant perquè encara no ha arribat al Ribalta. Bueno, això són cites per la època més brillant i feliç per a l'agricultura d'esta isla, després de su pacificación, empezó con corta diferencia en el citado año de 1790 y el ramo de azúcar es el que más se ha cultivado y engrandecido. Él forma la principal riqueza del país y a su lado son todavía de corta entidad los demás frutos. No digo de exportación, pero no tenían de consumo. Llavors, la real cédula aquesta de liberalización de los esclavos, digna de las bendiciones de todo buen español. Rompió esta cruel barrera, la verdad es que no arriban prou esclavos per l'economia cubana, i ara ja per sí. Després, siguióse la revolució de França, i allà la destrucció de sus ingenios d'azúcar en les Antilles, per conseqüència de la qual alzó aquí el valor del nuestro más de un 100%,
cuya enorme ganancia, concurriendo con la facilidad de adquirir negros, tierras y demás, excitó un empeño y emulación por fundar ingenios. Y después digo, ¿no? En estos 16 años, entre 1690 y 1806, el ramo del azúcar ha crecido solo en el obispado de La Habana, es decir, no para de Santiago de Cuba, no para de Trinidad, que también ya había ingenios, de 172 a 416. Y después, claro, no es només fins a 1806, sino que, mirem, aquí está una cita d'un propietari d'aquest ingenio, l'ingenio Flor de Cuba. Y él dijo, la isla de Cuba, que en una década de años, desde 1830 a 1840, ha tenido un acrecentamiento en su prosperidad mercantil de un 46%. Que la economía creía, en una década un 46%. Eso desde 1890 hasta 1860, 1860, es así. Es un crecimiento, es también crecimiento sense desenvolupament, que no es lo mismo. Los economistas a vegades confonen. Y no, el desenvolupament, crecimiento es una cosa, el desenvolupament es una otra. I llavors, bueno, això, aquesta no ha llegit les dues més perquè ja m'he enrotllat massa, però això, no? Los negros, el evento hasta ahora único y fecundo de la prosperidad cubana. La única base de la prosperidad cubana, fijeu, el trabajo forzado africano. Fan servir fórmules per no parlar d'esclavitud, perquè, claro, no. Llavors, bueno, i ara arribem als Viana. I jo diré el que sé, que la major part no ho he descobert, llegint els meus col·legues. I el primer que he llegit és un historiador aficionat de Mataró, en Manel Cossacs i Corredor, aquest llibre, jo diria que és l'última gran biografia de Viada, no s'ha fet. Llavors, ell va fer una cosa que jo havia fet perquè en Miquel Viada de l'Unió, abans d'estar a Cuba, havia estat a Maracaibo. I ell se'n va a Maracaibo, mira els protocols notarials, i què diu? Llegeixo literalment. La investigació portada a terme al registre principal de l'estat de Zulia, Maracaibo, ens ha permès descobrir una activitat desconeguda fins avui de la nostra biografia. I és cert, ningú ho havia fet. La compra-venda d'esclaus. Una activitat que aleshores era lícita i legal. La compra-venda d'esclaus es formalitzava davant d'un notari. De fet, i ara faig un parèntesi, perquè hi hagi esclavitud hi ha d'haver un amo, però també hi ha d'haver un estat que digui que això és legal. Hi ha d'haver un rei o una corona o unes autoritats que diguin que això és legal. Perquè és el poder polític, el que sigui, el que estableix el que és legal i el que és il·legal. Quan és legal, el notari pot prendre notes. Quan és il·legal, que és el problema que ens trobem els historiadors, quan el tràfic passa és il·legal, ja no hi ha... Ja has de mirar d'una altra manera, ja és més complicat. El que no sabem és si la relació que oferim és exhaustiva o no. Ell n'ha trobat unes evidències, potser n'hi ha més, no? Probablement no, no és exhaustiva. Però sabem que fruit d'aquesta investigació hem elaborat una llista d'esclaus, alguns dels quals foren comprats o venuts per Miquel Viada, en particular o bé a través de la societat Viada i Companyia, que teníem al seu nebot Antoni Viada i Balançó, o per Antoni Viada i Cia, formada per aquest, ell mateix i Jaume Precioso. O bé els comprava a títol personal o bé alguna de les dues empreses a les quals participava a Maracaibo. D'aquesta relació que afecta 38 persones, Miquel Viada compra 19 esclaus. Això és literal. Diu més coses, no ho diré tot, però bueno, ell recull 35 escriptures notarials enregistrades a Maracaibo, la primera el 31 de maig de 1814 i la darrera el 28 de novembre de 1820. Llavors, en Miquel Viada no només era propietari d'esclaus, per tant, era filològicament parlant esclavista, era en termes legals esclavista, sinó que a més es dedicava a comprar i vendre. Llavors, comerciava amb persones. Però, què passa? Que Maracaibo, el gener de 1821, passa a estar controlades per les tropes bolivarianes. I els empresaris realistes, com el mateix Viada, marxen. Uns altres que marxaran són, que estan també a Maracaibo, són els germans Vidal Quadras. Després parlarem. Llavors, això, el que sabem de Maracaibo. Què més puc? Aquest és un altre llibre, escrit per un descendent de Vilassar, Xavier Sus Fatxó, 10 històries negreres.
Llavors, d'aquestes 10 històries, 9 són de tràfic il·legal, hi ha una que era un tràfic cada dels darrers anys de la Generalitat, i aquest diu, no? Dos d'aquests vaixells capturats van ser les goletes Nuestra Senyora del Carmen, normalment denominada Carmen, capitanejada per Onofre Viada Buñol i Intrépida, capitanejada per Francisco de Pol Llobera. Viada era de Mataró i germà de Miquel Viada, el principal promotor del ferrocarril de Mataró a Barcelona. Llavors ens explica després l'expedició que va ser capturada pels britànics. I més endavant, a l'altra pàgina, no? Diu, parla, el segon paràgraf, els de la goleta Carmen, diríem, els captius que estaven a bord de la goleta Carmen, no van desembarcar fins al 24 de juliol. Perquè els enxampava, però després els portaven a Sierra Leona i jutjaven si la captura del vaixell, de l'armada d'aquest vaixell, havia estat conforme a dret o no. Hi havia un tribunal que decidia perquè es podien haver accedit o no. Llavors, els porten a Sierra Leona, allà jutge. Bueno, hi ha uns jutges que apliquen el dret, en aquest cas són jutges només britànics, després seran tribunals mixtes, un jutge britànic i un jutge espanyol, i llavors diu, els de la goleta Carmen no van desembarcar fins al 24 de juliol. Dels 137 africans embarcats, és a dir, que van trobar a la goleta Carmen, aquesta, el capità Onofre Viada, només en van arribar 120. 17 van morir des de Calabar, és el que ara és Nigèria, fins a Sierra Leona, pel viatge, van morir 17, no? I van arribar 120, 60 homes, 30 dones, 15 nens i 15 nenes. Penseu que on diu homes i dones poden ser 18-19 anys, eh? O sigui, nenes i nens és per sota de 15 anys. I això, llavors clar, però com ho sap en Xavier Sus? Potser s'ho ha inventat perquè, bueno, bé. No, no, si mirem la documentació britànica, que és a la que hem d'acudir perquè són els que perseguien el tràfic, aquí surt Onofre Viada, no? I si mireu al final, Number of Slaves Composing the Cargo, 60 homes, 30 dones, 15 nens, 15 nenes. És a dir, no s'ho he inventat, Va, aquesta és la documentació que nosaltres fem servir, entre altra documentació, és a dir, el germà, en aquest cas, a més, anava, si no recordo malament, el destí era, sembla que arribaré més fàcil, Rio de Janeiro. O sigui, en aquest cas el destí no era Cuba, sinó que era Rio de Janeiro. Hi havia una petita, era molt més rellevant la participació catalana vinculada a Cuba, però també hi havia cap a Rio de Janeiro. Després hi havia una altra xarxa, uns anys anteriors, que era el Riu de la Plata, Montevideo, Buenos Aires, Mendoza, Santiago de Chile i fins a Perú, que també hi havia bascos i catalans, una xarxa important. Aquesta no parlaré, no tenia res a veure amb ella. Bueno, sí, sabem que per això el títol de la conferència que vaig donar, crec que parlava dels Viada, de la família, no? Doncs, bueno, sabem que a Maracaibo el Miquel Viada Buñol era propietari d'esclaus i comprava i venia esclaus. Sabem que el seu germà va ser capità, diríem, d'aquest vaixell negre, i sabem també que el seu cunyat, perquè ell es va casar amb Teresa Prats Vilaseca, i que el seu cunyat, Gaspar Prats, era també capità de vaixells d'esclaus. I aquí, com a mínim, va ser capità amb tres vaixells que el localitzessin. Sembla que no el van enxampar en cap d'aquests tres viatges. No? No, perquè quan enxampen el vaixell hi ha més documentació, perquè llavors tots els papers que tenen a sobre, que no són molts, però bueno, llavors això, com que va a un jutge, això s'exposa al jutge i després es conserva. I qui vulgui pot anar als arxius britànics, a Kew, i pot mirar les cartes, la documentació que estaven als vaixells. Doncs aquest és, no?, la llista de sortides des de la barra a les costes d'Àfrica durant l'any 1829. Ara a veure on trobo, és més aviat al final, Gaspar Prats. Aquest era cunyat del Viada, vaixell que va sortir el 1829, va tornar el 1930 i que es deia Barbarita. Barbarita, aquest.
Què més? Aquest llistat de vaixells d'esclaus que han arribat des d'Àfrica al port de l'Havana durant l'any 1835. I aquí també on tenim el d'esclaus. S'han equivocat coses. Jasper Prats, pues, Jasper Prats, això també passa de vegades amb els noms, no? Però aquest és Bergantí Terrible, àlies Andaluz. Bueno, ja el trobem dos. Aquest, clar, què passava quan arribaven a l'any 1835, per exemple, no? Que arribava un vaixell d'Àfrica sense res. No tenia càrrega, en lastre. Per què? Perquè com que era il·legal, havien desembarcat a una platja anterior tota la càrrega. I llavors, els cònsols britànics, que tenien uns espies molt ben informats, anaven, no podien fer res a terra, ells no podien fer res a terra. Llavors anaven al capità general i li deien, aquest vaixell ha arribat tal dia. Llavors el capità general s'ha de fer una investigació. Va, i donava les ordres, llavors anaven els papers i deia el comandant de marina, no, aquest vaixell ha arribat en lastre. I la denúncia és falsa. Els britànics han inventat això, no? I era com el gat i la rata, no? Doncs una mica així. Els britànics vinga a recollir informació, vinga a denunciar, i el capità general, de tant en tant hi havia un capità general i algun funcionari que feien bé la seva feina, i això als historiadors ens va molt bé, perquè hi ha una mica de documentació, no? Però un segon vaixell i un tercer, aquí també ho tenim, a veure. Sí, San Pedro, àlies Marinero, Gaspar Prats, això de 1836. Ah. Bueno, potser va ser capità bastant més vaixells, tal vegada, no? Perquè, o com a pilot, o com a segon pilot, o... Clar, sabem qui era el capità, però no sabem qui era l'armador d'aquestes expedicions. No ho sabem, costa de saber-ho. En algun cas ho podem saber, en aquestes, que jo sàpiga no ho més brinat. Podria ser el seu cunyat? Podria ser. És versemblant. Ah, no puc afirmar, no hi ha cap document, perquè de fet ells ja se'n cuidaven de cremar les cartes i d'això. Però, diríem, el germà, el cunyat, del Miquel Villada, particularment, que jo sabia no s'ha trobat cap referència, tampoc no, diríem, no s'ha buscat, o no hi ha ningú que ha girat, diríem, a mirar-ho. Però aquí tenim també una altra branca de la família. Això és vaixells que sí que van ser capturats, sí que van ser capturats pels britànics, i llavors hi havia les cartes que portava el capità, perquè l'armador li donava una carta amb una sèrie d'ordres. I llavors li deia, bueno, en el cas que tinguis problemes, amb aquest port pots parlar amb aquesta persona, amb aquesta altra ciutat, pots parlar amb aquesta empresa, amb aquest... I llavors, a Santiago de Cuba, això són les instruccions del capità de la goleta Maria Teresa, que tenen parlat aquesta instrucció el 26 d'abril de 1838. I va dient les societats, no? A Trinidad de Cuba, a Perteguía i a Recha. Santiago de Cuba, Preciós, Viada i companyia. A Matanzas, Juan de Cabaña, Puerto Escobedo, Felipe Comesán... Bueno. Llavors, clar, què és el que veus aquí? Veus la xarxa? A Guanima, José Miroz Pie. Posa malament perquè és José Miró Pie, aquest és d'origen català també. Bueno, clar, home, això volia dir que alguna relació tindria... Aquesta era una xarxa d'un comerciant portuguès. I amb un altre vaixell, que van enxampar també més o menys la mateixa època, torna a sortir el Bergantí Dous Amigos. Aquí el portuguès que estava darrere d'això, sabem que era Joaquín José Pereira de Breu. Hi havia una xarxa d'aquest portuguès amb comerciants que estaven a l'Havana, i llavors també, bueno, si per algun accident desafortunat veus obligar a entrar a Santiago de Cuba, a Trinidad o Matanzas, els meus socis allà són senyors Preciós, Viada i companyia, tornen a ser, és a dir, estaven amb aquesta xarxa, els Preciós, Viada, aquí és un, sembla aquí, allò. Qui eren els socis d'aquesta Preciós, Viada i companyia de Santiago de Cuba? El seu antic soci, Jaume Preciós, estava a Maracaibo, el seu nebot Antoni Viada Balançó, aquests dos amb Miquel Viada Muñol havien estat els socis d'Antonio Viada i companyia,
Això també és com una casualitat. Antoni Via de Balançó es va casar l'any 1827 a Santiago de Cuba amb una dona nascuda al Torrent Barro que es deia Baltasara Ramon Marquès. I per tant va ser, en aquell moment, cunyat de Manuel Vidal Quadras, la dona del qual era Anna Ramon Marquès, nascuda a Torrent Barro, i aquests s'havien casat abans a Maracaibo. Perquè aquesta branca dels Viada i el Vidal Quadras, quan va marxar de Maracaibo, no es van instal·lar a l'Havana, com Miquel Vidal Bunyol, sinó a Santiago de Cuba. I aquestes xarxes es reproduïen, eren catalans, siguin de Sitges, de Mataró, de Torredembarra, estan vinculats familiarment i empresarialment. O sigui que és una altra de les relacions de la família Viada amb aquest món. I després, i amb això ja sí que acabo, ja haurà estat una hora, potser és massa, però bueno, hi ha temps per al col·loqui, espero. Clar, després, una cosa que aquesta ja estava estudiada des de fa més temps i ho va fer un historiador, fill de Mataró, col·lega meu els darrers anys, i ja va un professor meu, Josep Maria Fradera, que va, o sigui, a Fulls de l'Arxiu Museu de Santa Maria, ja va arribar a va estudiar una campanya en defensa de l'esclavitud que va tenir lloc a Barcelona en 1841. No? I aquí Vidal estava, havia retornat fa poc i se li va demanar un informe, que el teniu a l'exposició, l'informe aquest, i que ell explica una sèrie de coses, no? I llavors, bueno, jo diria que la paraula esclavitud no surt, no? Perquè ja us dic, van servir, altres, perquè ningú, diu, ¿cómo vamos a defender l'esclavitud si somos mujeres y cristianas? Això és un altre escrit i tal, no? Però ho acaba, no? Llavors, ell porta aquí, el Viada diu que estava al Capitoli de Washington, no? Tuve ocasión de presenciar un debate sobre la cuestión de la emancipación y el orador representante de los Estados del Sur, es decir, que había esclavitud, después de haber defendido su opinión, se preguntó, ¿en qué se apoyaba ese derecho? ¿Con qué se creía investida la Inglaterra para disponer de los sagrados derechos de propiedad individuales? El derecho de propiedad es un derecho sagrado al capitalismo y en lo cual ellos reclamaban el derecho a la propiedad. Penseu que quan Gran Bretanya i després també França decretin no només el final del tràfic d'esclaus, sinó el final de l'esclavitud, perquè primer s'acaba el tràfic, però l'esclavitud encara continua legal durant un temps, pagaran indemnització als propietaris. Els esclaus, ningú ha pensat de pagar indemnitzacions. No? Però, clar, el Parlament Britànic diu, s'acaba l'esclavitud, però clar, jo estic dictant una llei que expropia la teva propietat, amb la qual jo t'he d'indemnitzar. I llavors, com que el Parlament Britànic no tenia diners, va haver de demanar una partida, que és la partida més important a tot el segle XIX, que va gestionar el Parlament Britànic. I gràcies a això hi ha un grup d'historiadors britànics que han fet una pàgina web, també us ho puc dir, que van poder determinar qui era propietari d'esclaus a l'any 1833. Tothom, perquè la gent anava al Parlament i deia, a mi se m'han d'indemnitzar per 120, a mi per 47, a mi per, i els meus tenen aquestes edats, aquesta diapositiva d'això, valen més, valen menys, tot això en el cas d'Espanya no ho tenim. Els britànics ho tenen, per això, no sé, David Cameron, per exemple, quan va anar a Jamaica de visita oficial, la presidenta de Jamaica llavors va dir, escolta, aquí sí parlem de les reparacions, perquè ja el que va dir de les reparacions, no? I jo, a més, tu no et pots escapar perquè els teus han passat. Ara hi ha una polèmica a Barbados perquè un, i em sembla que és un diputat britànic, vol vendre la seva propietat, que la conserva a Barbados, i el govern la vol comprar per 2,5 milions de... I clar, és que és com la història al revés, és a dir, el van indemnitzar en el seu moment pels esclaus i ara li pagaran mentre que els descendents dels esclaus no els ha pagat ningú cap indemnització. I aquí l'únic és que ell explica la seva experiència amb el ferrocarril de l'Havana Guinness, no? I diu, a l'efecto se creó una junta directiva compuesta del excelentísimo señor Conde de Fernandina, el excelentísimo señor Don Joaquín Gómez y el exponente, tres personas de la junta directiva. Segons diu ell, jo suposo que no mentiria, però el Joaquín Gómez era el principal negre de Cuba durant el segle XIX, el més gran de tots. És un personatge que, com que va donar molts diners quan va morir,
té una placa a l'església del seu poble, a Zartecesto, a Cantàbria, que diu, esta iglesia fue arreglada y tal, bendigamos a su memoria, no? De fet, els últims anys estava sec, perquè, clar, quan et dediques al tràfic il·legal, els teus escrúpols morals una mica laxes. Llavors deia, haig de fer una expedició negrera, i això em costarà 50.000 pesos, duros, no? Llavors, jo posaré 10.000, però necessito 4 persones que posin 10.000. I tu ho poses. I de sobte dius, hòstia, si ja tinc 40.000, doncs si no faig l'expedició, ja he guanyat 40.000. I això ho feia. Llavors, un que era català, metge i català, va anar quan estava restant en una capella i va tirar àcid sulfúric pel d'això i va, després va suïcidar. Eh? Llavors, aquests personatges tenen unes vides, o sigui, de pel·lícula, bueno, podien donar moltes pel·lícules. Llavors, el Viada estava també, diríem, allà. Podria explicar alguna cosa d'una emancipada que tenia, però bueno, tampoc no cal. Llavors, això és tot el que jo conec sense que ningú hagi fet un treball d'anar a buscar. Les condicions a Cuba, la documentació és molt i molt bona, però les condicions de treball a l'arxiu no són tan bones. El que no, Gustavo, compañero brasileño que viene, que lo conocí en el Archivo Nacional de Cuba, y a la una que echa, y treballar 5 hores només, i els divendres tanquen, i dissabte i divendres també, llavors 4 dies, 5 hores, és complicat. Però, i això és el que us volia explicar, segurament m'he deixat coses per explicar, però obrim el torn de preguntes i col·loqui. Molt bé. Potser se sap, però jo no em consta, almenys, el per què tots els familiars d'Enviada estan en B baixa i ell es va posar el nom en B alt. Tots els seus familiars i totes les empreses. I que ara avui tots els de Mallorca i Enviada estan en B baixa. Em sembla que el que saps ho explica, però jo no recordo. No sé si era algú que va fer una fallida, llavors per no significar una cosa que sap. El dir-ho ho explica, però no ho recordo. Això és que m'he explicat prou bé. Bueno, doncs, explico allò de la emancipada, perquè això sí que ho he trobat. No, el problema és, abans deia que aquesta gent que era capturada pels britànics, no?, i eren alliberats, clar, mai no passaven a ser esclaus, però tenien un estatus que tampoc eren lliures al 100%. Llavors, això a Brasil deien africanos libres, a Cuba emancipados, i llavors el capità general els alliberava, el primer que feia era alliberar-los, però després establia un termini de temps, en principi entre 5 i 7 anys, que havien d'estar sota la tutela d'algú perquè els ensenyés la religió cristiana, els ensenyés a sobreviure en una societat com la cubana, i perquè després ja poguessin ser lliures, els ensenyés una mica què és això del treball assalariat, què és la responsabilitat, l'estalvi, després puc dir una cosa sobre l'estalvi, però bueno, és una mica tard. No. Perquè és que la paraula en castellà ahorro té tota una relació directa amb el que hem parlat, amb l'esclavitud. Això, si voleu, ho explico, això és en castellà. Llavors, aquells emancipados, clar, quedava sota la tutela del capital general. I llavors, hi havia una declaració molt maca, però després tothom volia tenir emancipados, perquè era una forma de tenir una mà d'obra que no era esclava, però que tenia un estatus molt semblant al dels esclaus. I de fet, hi havia una figura dintre de l'ordenament jurídic espanyol que era el síndico protector d'esclaus, que era el funcionari que vetllava perquè les obligacions que tenien els amos amb els esclaus es complissin. Els esclaus no tenien drets, no eren subjectes de dret. Com que no eren subjectes de dret, no podien anar directament amb un notari o un jutge. No tenien personalitat jurídica, que diríem ara. Però els amos sí tenen obligació respecte als seus esclaus.
perquè això és sobretot a les monarquies catòliques, perquè pel rei els estors també eren súbdits, llavors ells s'han ocupat dels súbdits, i com que és molt catòlic i molt bo, pum, els primers dels francesos fan un reglament. Llavors el síndic, per exemple, un propietari d'esclaus no podia pagar així perquè volia d'acord amb el seu esclau o esclava, no ho podia fer. Llavors, si això passava, l'esclau podia anar al síndic, això era la sevícia, que es deia, això des de l'època d'Alfonso X el Sant, jo estava llavors, i si es demostrava, llavors no alliberaven l'esclau, l'obligaven a vendre. Els emancipats no, perquè com que no eren esclaus, no tenien aquesta protecció. Vale, llavors els donaven, llavors clar, qui feia el ferrocarril de la Habana a Guinness? Molts emancipados, perquè diríem l'administració colonial que va impulsar el ferrocarril havia de competir amb els hisendats per la mà d'obra, llavors pels esclaus, llavors bueno, els emancipados, collonós, que tenim emancipados, vale? Però també els comerciants volien tenir per casa seva, per dir, llavors, jo sé que com a mínim viada i companyia tenia una d'aquestes emancipades, que, però es veu que es portava malament. I llavors, com que es portava malament, la va portar perquè la portessin a les obres de calçades, és a dir, a fer les calçades de l'Havana, si han costat a l'Havana, els carrers principals de l'Havana, això ho van fer emancipados, un mes, perquè si veiés que no es podia tornar a queixar. No? Durant un mes, ja, si et portes malament, llavors ja no estaràs sota la meva tutela, que em posarem sota la tutela de la Junta de Consulado y Real, la Junta de Fomento i Real Consulado de La Habana, que són els encarregats de fer això, i aquest ja veuràs que allò és pitjor. I això sí que una cosa que ja em vaig trobar. No? Clar, i per tenir accés a aquests emancipados havia de ser molt amic del capità general, perquè això, tot això era molt discrecional. ¿Cuándo y cómo se produce la liberación de los primeros grupos de esclavos? Ah, a ver, claro, eso obligaría a una hora más y no vamos. Digamos que cada país tiene su propia cronología, ¿vale? Entonces, lo habitual fue primero prohibir e ilegalizar el tráfico de esclavos. La idea que tenían detrás es, bueno, claro, es que detrás de esta economía esclavista había muchos intereses, por lo tanto luchar contra los intereses es muy difícil. Pero bueno, si acabamos con el tráfico, en una o dos generaciones, de manera natural, se irá acabando la esclavitud, ¿no? Esa es la idea de por qué acabar primero con el tráfico. Y después ya llegó la cronología de la abolición de la esclavitud. Ha habido como dos vías distintas. La primera es la que los propios esclavos se rebelan, se levantan y consiguen su liberación. El único caso con éxito conocido es Haití. El único. Todas las más rebeliones de esclavos acabaron mal. Todas. El único. Y el resto son decisiones legislativas tomadas en Europa o en Estados Unidos. En el caso español, España es el último país europeo en abolir la esclavitud en sus colonias. El último. La primera ley de abolición de la esclavitud en España es de 1870. Se llama la Ley Moré o Ley de Vientres Libres. Porque dice, todos los niños que nazcan a partir de ahora son libres y todos los hombres y mujeres esclavizados con más de 65 años también. Esto se hace durante el sexenio. Es lo máximo que se atreven a hacer después de una revolución en España. Lo máximo, porque los intereses esclavistas eran muy fuertes. Pensar que la madre de Isabel II, que había sido reina regente, está digamos, financiando empresas negreras, viajes negreros. Sí, que curiosamente el capitán de alguna de estas expediciones le pagaba la corona. Era antepasado de Artur Mas de Vilasar, el Pilar trabajaba para Zulueta y Zulueta estaba financiado por la madre Isabel. Es una cosa de estas curiosas, ¿no? De la historia. 1870, primera ley de abolición de la esclavitud, pero es ley de vientres libres, con esa idea de progresividad.
1873, ley de abolición de la esclavitud, Puerto Rico. Puerto Rico, sí, la primera república. Y la ley de abolición de la esclavitud en Cuba se aprueba en 1880, pero como el Estado no tiene capacidad de indemnizar a los propietarios de esclavos, se inventan eso que otros han redescubierto después de la indemnización en diferido. Entonces, bueno, aprobamos la abolición de la esclavitud, ya no le llamamos esclavos, le llamamos patrocinados. Y se crea la institución del patronato. Y entonces, cada año, por sorteo, un 15% de los patrocinados se liberarán. Entonces, tenía que haber acabado en 1888, cálculo. Pero ya en 1886, al final dije, bueno, ya para los que quedan, los liberamos a todos y se acabó. Por lo tanto, la fecha de abolición de la esclavitud en Cuba en 1886. No fuimos el último país porque Brasil lo hizo 2 años después. Pero sí fuimos el último país europeo. Los británicos lo hicieron en 1833, los franceses en 1848, los neerlandeses en 1863, Estados Unidos en 1865. Y una cosa que es muy curiosa y es que nunca se ha abolido la esclavitud en la España peninsular. Se abolió en Puerto Rico, se abolió en Cuba, pero para España no ha habido una ley de abolición de la esclavitud. Los historiadores damos por buena la fecha de 1837 porque hay un dictamen que se publica en la Gaceta de Madrid, o sea, el Boletín Oficial del Estado, de una comisión parlamentaria que dice hay que aprobar una ley que tenga estos 4 puntos. Pero esa ley nunca se aprobó. Entonces, hemos dado por hecho que esa es la ley de abolición de la esclavitud. Pero después de 1837 había muy pocos esclavos, en España, pero había. Sabemos que había, y en los años 40 todavía había esclavos en España. I ara, vist tot aquest progresso, tota aquesta intervenció i aquesta investigació que has fet, com els catalans o les societats europees o colonitzadors podem enfrontar-nos a aquesta taca o aquesta taca moral per confrontar-nos amb el que va passar en el passat? És a dir, hem de reivindicar un museu que tracti aquest tema, retirar plaques, fer més investigació... Què hem de fer, Marí? Jo diria que el que hem de fer és obrir aquest debat. O sigui, començar. A França... Abans parlava de lo de la ruta de l'esclavo de la UNESCO. La UNESCO va crear aquest... És un dels grans programes de la UNESCO. Com us podeu dir, Espanya no s'ha fet res, malgrat ser un actor, diríem, rellevant dintre d'aquest programa. Però la UNESCO també va crear un dia en record de les víctimes del tràfic d'esclaus i l'esclavitud, que era el mateix dia que s'havia iniciat la revolució Haití, a finals d'agost. No és una bona data, perquè el 25 d'agost, no sé, la gent està de vacances, o si ha tomat de vacances està així, no? Però això ho va fer... Aquí no s'ha commemorat mai. Un any més tard va ser l'Assemblea General de Nacions Unides, l'any 2006. I aquí és on els britànics demostren ser més intel·ligents. Perquè quina és la data que ha establert la ONU d'això? No recordo, és un dia de març, que és el dia que el Parlament britànic acorda acabar amb el tràfic d'esclaus. Llavors els britànics, que havien estat els grans traficants d'esclaus el 18, apareixen ara com els grans abolicionistes. I han aconseguit que la seva data, que és una data que té relació amb la seva història, però no amb la nostra, per exemple, sigui la data establerta per l'ONU. Els francesos, com que són molt suyos, també, han tingut una altra llei. Ells han fet una llei. Té el nom de la diputada que ho va dir, llei Tomirà, és una diputada que és de la Guyana francesa, o... Clar, ells tenen encara Guadalupe, Martinica, Reunión, i són francesos, no? I llavors... I van fer una llei que obliga a explicar això als llibres de text, per exemple, que va obligar a crear un monument als jardins de Luxemburg i un dia d'any el president de la República ret un homenatge. Això entra en el camp del que es diu la reparació simbòlica. França ha determinat legalment que el tràfic de flors era un crim de lesa humanitat. Ho ha dit només 2 països, França i Senegal. Això jurídicament
té molt valor. No és el mateix que jo ho digui aquí, en una conferència, que ho digui una llei, ho digui un estat, perquè això obre la porta a aquestes polítiques de memòria que es basen en quatre idees: veritat, justícia, reparació i garanties de no repetició. Llavors, en la reparació és on entra tota aquesta mena de debats, no? Què cal fer, què hem de fer. No és fàcil, no, jo tampoc no soc un especialista, jo dic que cal, dic que no és fàcil perquè, clar, com a mínim, jo penso que calen com a mínim elements de reparació simbòlica. El rei dels Països Baixos ha demanat perdó. El primer ministre dels Països Baixos, conservador, no? Dreta, turboliberal, ha demanat perdó. Ho dic perquè això no són coses d'esquerres i de dreta, ha demanat perdó. El president de Portugal va dir ara fa 15 dies que, home, Portugal s'hauria de plantejar reparar d'alguna manera, bueno, se li han tirat, diguem, a sobre Portugal. Aquí hi va haver una proposició no de llei l'any 2011 promoguda per dos grups parlamentaris, que era el Grup Popular i el Grup Socialista. Vull dir, no eren dels petits grups parlamentaris, que deien que calia fer un monument a Madrid, per això, 2011. Han passat 13 anys i no han fet ni aquest petit monument. Això entra dintre del camp de les reparacions simbòliques. I després si hi ha alguna manera d'altre tipus de reparacions. Això ja és més complicat. Molt més complicat. Jo tampoc no tinc una... Per exemple, Harvard. La Universitat de Harvard, als Estats Units tot això ho porten molt més desenvolupat. Llavors, a Harvard tenen una política per afavorir, no?, que els africans i afrodescendents puguin estudiar a Harvard. Però què passa? Que molts dels que van estudiar són fills de les elites polítiques africanes, que segurament són descendents dels que traficaven amb esclaus els que van passar. I els afroamericans que estan allà, diuen, hòstia, les beques haurien de ser per nosaltres, i es van allà. No? Doncs són negres, però es van allà. No, aquí, la beca, aquí, la beca, aquí. I ara aquests elements, que són, clar, aquí estem a anys llum de tot això, no hi ha debat, no. Fa dos anys es va aprovar una altra proposició no de llei que anava més enllà, tampoc no s'ha fet res. Ho dic perquè aquesta segona jo sí que vaig tenir una participació, tenia un amic diputat, i doncs, ens hem d'aprofitar. Però ja em va dir, és una proposició no de llei, no obliga el govern. Però jo penso, ara, a finals d'aquest any s'obrirà una exposició al Museu Marítim de Barcelona, que es podria haver fet abans, però clar, és la Copa Amèrica. No la farem coincidir en un moment que el món mundial de la nàutica està mirant Barcelona. M'explicaran que no, però l'obriran quan s'ha acabat la Copa Amèrica. Però bueno, com a mínim, una exposició que porta no sé quants anys que s'havia de fer, no sé quants anys, eh? No, quatre. Com, eh? O bé, jo, ja, el Roger Marcet era el director, i ha passat l'Elvira i... però com a mínim es farà Cádiz. Cádiz va ser l'últim gran port negre d'Europa. Cádiz ningú ho sap, però els vaixells negres sortien de Cádiz. Aquí com a mínim hi ha un cert... un d'aquests llibres que he citat, el de l'Olvido a la memòria, hi ha un article d'una historiadora alemanya, Ulrike Schmider, que fa un anàlisi de com es mostra l'esclavitud als museus de Barcelona. Només us convido que ho llegiu, però la seva mirada és molt interessant. També no vol dir que un estigui d'acord, però bueno, si els presentes com a mercaderia només, si, diríem, bueno, si les... En fi, ja, jo no tinc aquí al cap tot el seu, diríem, tota la seva anàlisi, però és molt interessant. Per exemple, si tu dius, bueno, però esto era legal, no? I tu fas aquesta coletilla, sembla com si... No, ja, però, bueno, jo he parlat que això, l'esclavitud era... Espanya va ser l'últim país europeu a l'obrir l'esclavitud, però des del 1811, a les Corts de Cádiz ja hi van haver dos projectes de llei abolicionistes. Vol dir que aquest argument de no, és que eren altres temps, és que... No,
en aquell moment ja hi havia persones que sabien que moralment eren qüestions condemnables. Ja hi havia. No és una... No. O sigui, de la manera que uns ho sabien, els altres ho practicaven. Yo la pregunta que yo antes no la he hecho bien, porque yo me refería a Cuba, no en cualquier otro lugar del mundo, coincidiendo con la revolución de 1868 en España, cuando se destrona a Isabel II, al mes siguiente, el día 10 de octubre de 1868, empieza en Cuba la guerra, la primera de las dos guerras de independencia, precisamente en la de Majagua, propiedad de Carlos Manuel de Céspedes. Entonces él fue el que puso a sus esclavos aquella madrugada en libertad. Les dijo, tenéis dos opciones. A cambio de sumarte como esclavo. Porque Bolívar hizo lo mismo, pero solo la tercera vez. ¿Vale? Porque claro, es que Cuba tiene otro problema ahora. Que en Cuba tampoco hay política de memoria de la esclavitud. Porque en Cuba sí hay un museo del patrimonio dentro de la UNESCO. Él lo hace a las afueras de Matanzas, ni siquiera está en La Habana. Más pobre, yo esto lo pude ver ahora cuando estuve en febrero, y me llevé una desilusión. Porque tú vas a Cuba y ves La Habana y te ves Palacio del Marqués de no sé qué, Palacio del Marqués de no sé cuánto, Palacio del Marqués, ¿no? Pero como José Martí dijo, aquí ni blanco ni negro, cubano. Y entonces en Cuba dicen, el tráfico de cosas de españoles. No, esto eran criollos. Todos, muchos eran criollos, yo no quiero entrar, pero la Junta de Fomento, criollos, todos, criollos. O sea que allí tienen otro tipo de problemas. Entonces, hay un discurso, si tú vas al Museo de la Revolución de La Habana, que es de la Revolución de 1959, ¿cuándo empieza? Por la de Majagua. Pues, hay una instrumentalización de la política, de la historia, perdón. O sea, Fidel se veía a sí mismo, se veía como el continuador de una lucha que empieza en 1968, y todo lo que salga de ese discurso no encaja, porque en Cuba hubo una matanza en 1912 al Partido de los Independientes de Color, un partido que planteaba, o sea, unas reivindicaciones, oye, aquí hay problemas raciales, ya era Cuba independiente, ¿eh? Hay problemas raciales, aquí hay problemas raciales, aquí estamos todos cubanos, porque luego hay muchos estudios, claro. El único general negro de la otra guerra de independencia, Quintín Bandera, acaba de Barrendero. Joaquín Gómez, que era blanco, no acaba de Barrendero. Máximo Gómez. Máximo Gómez. Galito. Las diferencias raciales también estaban dentro de los líderes, dentro de la revolución. El único negro, porque los maceos, y se mueren en medio, eran, digamos, mestizos. Lo que antes decíamos mulatos, que no deberíamos decir, porque el mulato tiene un componente de mulo, es despectivo, claro, es la unión entre algo superior, que es un caballo, y algo inferior, que es una burra, ¿no? Entonces, eso es mulato, de mulo, mejor digamos mestizo. No, dice estas cosas con lo del lenguaje, tenemos que un poco que aprender, ¿no? Pero yo digo, lo de Cuba, eso que, lo digo porque es que hay muchas cosas que... Luego, allí hay un discurso muy así, y tampoco es política de... No sé, no... Perdón, pero que me he acelerado. Y eso era horror, también. Ah, va. Mira, al meu segon cognom, a mi m'agrada molt dir sempre amb el poso, però això, el Jarilla, s'ha de pronunciar així, amb una H aspirada, això jo ho sabia, de fet hi ha una versió del cognom que és el Jarilla amb J, amb qual, i jo fa temps que sabia que això és llibertat amb àrab. Amb àrab, llibertat és Alcurria. I és maco tenir un cognom que digui llibertat, que bé i tal. Però començo a llegir llibres d'història dels meus col·legues que estudien esclavitud a la península i descobreixo que la carta de llibertat que es donava i s'anava a notar i donava una carta de llibertat, perquè això era molt important, clar, després de l'esclau deia no, és la carta de Aljorria, clar, carta de llibertat, carta de Aljorria. S'escriu no com el meu nom Aljarilla, sinó Aljorria. Però a Madrid els notaris ja han perdut la L. I llavors és carta de Aljorria. I a Catalunya és la F, carta de Aljorria. De fet, en portuguès és el mateix. Los negros jorros o negros forros vol dir negros libres.
Això. Clar, ajorria, ajorrar, ahorrar, és el que feien els esclaus per comprar la seva llibertat. Llavors, etimològicament parlant, perquè una de les formes, això ja ho explica Aristòtil, ja des del món grec i el món romà, que permeten l'esclavització legal és por deudas. Esclavitud por deudas. Jo tinc un deute, no puc pagar aquest deute, llavors em pots esclavitzar. I això ja és des de l'època dels grecs, dels romans, i això es manté en l'actualitat. Perquè això són el moment a la història del món on hi ha més persones esclavitzades és ara. El que passa és que el lloc és una institució legal. Però hi ha peonatge por deudas. I això, tinc deutes fins que no ho pagui, què si no la prostitució de les dones nigerianes, has contractat una deuta, un deute, fins que no ho pagues, no podràs. Doncs llavors, per sortir del deute, haig d'ahorrar. I bueno, és una qüestió filològica, per fer gràcia, i de fet tots també venim d'antics esclaus d'aquí, però això és un altre tema. Bueno, doncs moltes gràcies, no?